La principal raó és que deien que la bandera no es movia. La bandera es movia. I com es movia si no hi havia atmosfera? Si no hi ha atmosfera no hi ha aire, i per tant la bandera no es pot moure. Doncs us diré que la bandera realment no es movia, estava sòlida. L'únic que us podeu imaginar, vosaltres quan aneu de viatge i porteu la motxilla a la roba, la roba us surt superarrugada, no? Sí. Per mi que la vau posar plegada i enganxada. Doncs és el que els va passar. Quan van treure la bandera, després del viatge de 300 quilòmetres i un munt d'hores i de dies, la bandera estava arrugada. I la van posar i van dir, bueno, així arrugada queda maca, sembla que estigui en moviment, la deixem així. I van fer-se les fotos i tal, però si us hi fixeu, la bandera d'una foto a l'altra no canvia de moviment. Vull dir, aquesta mirada és un lloc i aquesta és un altre, però la bandera és la mateixa, està igual arrugada i està igual ficada. Doncs és això que va passar. Hi havia un part que la subjectava i la bandera estava quieta, però realment estava sòlida i hi ha molta gent que ha dit no pot ser perquè la bandera es mou, que si la bandera no és un muntatge perquè la lluna no es pot moure, i realment sí que no n'han arribat.